Del terme de Mora. Com va la marxa, com va? També pregunto que el darrere, eh? No sé el que és el darrere. Bueno, ja sóc per un parell de quilòmetres, però... per adonar... sortida als vostres... Vengo, que no comeré. Vengo, que no comeré. Vengo, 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 que no comeré. Vengo. Vinga, l'esquerra! Vale. Vinga, vinga! Com va? Vinga, que saps que hi ha 40 quilòmetres! Desificau, desificau, que la botifarra és llarga!
Rectifiqueu, que la botifarra serà llarga. Vinga, vinga. Vinga, que la botifarra és llarga. Rectifiqueu-se que... Vinga! Bé, molt bé d'hora, no? A los ciclistas. Venga, que vagi bé. Venga, que vagi bé. Ahora me acercaré, venga. Usted está por aquí, por el camino, ¿no? Bueno, pero es para que usted acérquese aquí al camino, que yo estoy aquí al lado ya. ¿Eh? Estoy aquí al lado de la vía del tren. Vale, vale. Què ha passat? Home, la trialera. Un minut. Ja està, una mica. No, igual. Home, estimi tu ara, hermano. Vale. Vinga. Que clar, això de les botelles... No, no, per això, és la cola de fetomina que ha fet de fer. Bona aigua, la iaia. Com va? Com va? Vinga! Lo que? No, és que no és competició, el que passa és que la gent s'ho pren com una competició, saps? Com va? Vinga, que aneu bé! Com va? Com va? Com va? Com va? Com va, company? Com va això? Com va la ruta? És bonica? Bonica, bona. Ja hem passat el control del mar.
Ole! Cansats o no? Bé, molt bé. Ara és que donava baixada i després una botifarra de cuidao, eh? Us aviso, però bueno, molt guapa. Adéu. Vinga. Com va? Vinga. Com anava la pujada? Dura? Dura. Vinga, ara baixada, sendera. Com anar a la vall de l'infern? Com anar a la vall de l'infern? Sí. La veritat, això, eh? Quan comença la vall de l'infern? Ja acabat aquí. Sí, qui és? Sí, què? Ah, va trucar la policia local que un s'ha perdut, el que anava a quart. Vale, d'acord, vinga, adéu, adéu. Com anava el barranc de l'infern? Bastant bé. Vinga, ja s'ha acabat, ara baixada de sendera. Molt bé, gràcies. Vinga, és bonic el recorregut? Eh? També el recorregut? Molt bé. Vinga, com va? Epa, epa! Com ha anat la vall de l'infern? Uah, i això aquí, eh? A la dreta, esquerra, esquerra! Vale. Esquerra. Vinga. A l'esquerra, ara. Com anar a la botifarra? Quina? S'ha acabat, ja, vinga. Ah, vale. Això li diu la barranc de l'infern. Què fas, tu? Quedes enrere per anar avançant gent? Espera d'altres, home. Els dos o tres primers. No, però... Bocadillos? Vaja. Company vostre que venia al meu darrere, que era també d'escombres. Segons que tenies aquí. Va, adéu. Molt bé, és el millor, és el millor. Ha de plegar amb mi, doncs. Jo el tiro, eh? Ja em falta? Ja em falta? Quina opinió teniu de la prova? Quina opinió? D'aquest punt molt bonica. Sí? I senderes molt tècniques i m'ha agradat. El que passa que, bueno, avui anava una mica pesat, però bé. Molt variada, no, també? No, bonica.
Mònica, enhorabona. Bueno, gràcies i a repetir. Home, i tant. I tant, que sí. Molt bé. Això ho passem per tot de mora, després. Ara quina clau tenai? Sempre surto menjant, sempre surto menjant i bevent. Pareu un moment. 19, 48, 47. 48, 47, 04 i 64. M'he quedat igual. 19, 48, 04, 64, 47. Com queda? Entra molta gent. Sobre el 50. Un dia no passa res. Allí fem el campió. Però bon dia, que no s'ho fa. Van passar, xaval. Hòstia, va, s'entra. Vinga, vinga. 8. Cert digues. Digues per darrere. Vinga. No. Qui pel que pot està obligat a més, eh?